Hola, Lluís. Hola, bon dia. En primer lloc, dir-te que per mi és un honor i una responsabilitat fer aquesta entrevista, però, com hem dit, jo pregunto i tu digues el que vulguis i explica el que et doni la gana. Com hem de començar per algun lloc, no començarem pel teu inici, dels inicis, que ja els sap tothom i, com tu dius, això es troba a YouTube i no cal, però sí que m'agradaria partir d'una frase que vau posar en els estatuts de la Fundació del Lliure, una frase que s'ha repetit després infinitament: anirem a buscar els nostres espectadors dintre del possible a tots nivells, joves, obrers, oficinistes, escoles, oficis, oferint els nostres espectacles que procurarem que tinguin el màxim nivell artístic als preus més reduïts que puguem. No intentem fer teatre ni experimental ni minoritari reservats a una sèrie d'iniciats, sinó teatre d'art per a tothom. A mi m'agradaria, ja sé que és difícil, que poguessis dir quina és la diferència del teatre d'art del teatre que no ho és. Ai, Difícil, difícil. Ja ho sé. Bueno, això és una frase copiada. Aquesta no és una frase original, és una frase que està als estatuts fundacionals del Piccolo Teatro. I això és una operació que es va fer després de la Segona Guerra Mundial, el Teatre Nacional Populaire a França, el Piccolo Teatro, el National Theatre. És a dir, el que feia el Lorca finalment amb la Barraca, que és creure profundament en el teatre i anar a pobles de gent analfabeta a fer Tirso i fer Calderón i fer Lope de Vega, es pot fer amb aquest esperit, es pot fer amb un altre esperit. Nosaltres vam intentar recollir l'esperit. Nosaltres arribàvem tard, perquè per tot arribàvem tard. Ja. Els altres països, el Piccolo és del 47, el National és del 51, si no m'equivoco, el Teatre Nacional Popular és anterior, nosaltres va ser després del 75, perquè abans, naturalment, no podíem fer-ho. Però és una manera d'explicar que l'art ajuda a viure. És un remei contra la soledat, és un remei que et fa créixer. En principi, tu quan veus una bona exposició de pintura, o no cal que parlem de teatre, quan llegeixes un bon llibre, et sents una mica més amunt, et sents una mica més complet, et sents una mica més enriquit. I això era la idea. Nosaltres, clar, això s'ha de situar en un moment molt determinat, era un moment històric molt determinat, un moment en què tots volíem treure'ns la caspa del damunt que ens havia caigut durant tants anys i en realitat tothom remava cap al mateix lloc. Hi ha un moment en què el públic i nosaltres volíem el mateix. Volíem el mateix, anàvem al mateix lloc, teníem gana i set del mateix i anàvem creixent, nosaltres anàvem creixent com a artistes i ells anaven creixent com a públic. I això és una situació privilegiada, és una situació molt, molt estranya. És potser l'única cosa que li hem d'agrair, si li hem d'agrair alguna cosa al Franco, que després hi hagués aquest esclat de llibertat on tots, d'alguna manera, anàvem alhora, cosa que ara no és impossible. No. Però de tota manera, en el teatre jo també he vist grans textos que no tenien res d'art per la manera en què els havien muntat i interpretat. I jo crec que tu has perseguit tota la vida fer un teatre d'art. Començant per l'elecció del text, no? Que sempre has triat textos. Sí, però perquè l'art m'ha ajudat a mi. Llavors és una cosa que un vol compartir amb els altres. No? Quan algú t'ha ensenyat a escoltar una música, quan algú t'ha ensenyat a llegir un quadre, quan algú t'ha posat, com és en el meu cas, als 14 anys, en un institut públic de batxillerat, t'han posat la Cantant Calba a les mans i te l'han fet llegir, quan la meva professora de francès de l'institut de Reus el primer dia ens va posar un disc de l'Edith Piaf
i ens va dir el dia que pugueu admirar el que hi ha al darrere d'aquest francès i d'aquesta cantant, aquest dia sabreu francès. Bueno, això ajuda. I per tant jo crec que si m'ha ajudat a mi pot ajudar els altres. I l'art és un misteri, és una cosa que t'eleva, i no per tothom és el mateix, no? T'eleva com 10 centímetres de terra. I hi ha un moment que tu et poses davant de les menines i dius: ostres, estic davant d'un miracle, estic davant d'això, ho ha fet una persona humana, igual que jo, però connectant amb unes coses que no se sap quines són, però ja estic davant d'un miracle, i en aquest moment el temps es para. I això hauria de passar sovint al teatre. Hauria. Hauria. Perquè això passi, tu jo crec que ja parteixes de textos amb un alt nivell poètic, que són els que més t'agraden o els que més has muntat, no? Els que més m'agrada compartir. Els que més t'agrada compartir, perquè a tu ja et diuen alguna cosa molt important. Sí, però jo no escullo textos en si. Els textos en si m'agraden, però són textos amb intèrprets. Jo no puc imaginar-me la meva idea sense tu, o no em puc imaginar el Rei Lear sense l'expert. També alhora, a mi m'interessen els intèrprets, els actors. Jo no hagués fet mai el públic si no hagués tingut l'Alfredo Alcón. Alhora, necessito companys de viatge amb els quals pugui connectar, amb els quals puguem compartir la mateixa passió i fer-la passar al públic. Sense companys de viatge, un director és una cosa molt inútil, a casa seva no pot fer res. Un director necessita companyia justament perquè és una persona insegura i necessita complementar-se amb els altres. Si no hi ha intèrpret, que són els que finalment veu el públic no el veu el director, per sort. Més faltaria que digués el director allà al mig fent nosa. Aleshores, per mi els textos van lligats sempre a uns intèrprets determinats. Poques vegades em sembla que he fet un text sense pensar que tenia el millor repartiment possible. I aleshores tu tries el text amb l'intèrpret i abans del primer dia de la sala d'assaig, abans d'entrar a la sala d'assaig, quin és el treball que tu fas amb el text? Fer-me passar el susto, la por sobretot. Si jo m'enamoro molt d'un text, em sembla que sé com s'ha de fer, em sembla que tinc els intèrprets, i després em desenamoro absolutament i penso, durant uns mesos estic dient això perquè ho he triat, això perquè ho he fet, això no em sortirà, això no li interessa a ningú, això jo no ho sabré fer, fins que et torna a agafar i et tornes a enamorar del text i llavors t'agafa aquella por de dir, bueno, ara aquesta gent ha confiat en mi, vindran aquí, es posaran a llegir, i és el període normal, el que jo en dic normal. I això passa sempre? Sí. Sempre tens el dubte del text? Sí, sempre. Però encara que sigui el Rei Lear, encara que sigui el text més gran del món, o penso no hi arribaràs amb el Rei Lear, ja saps que no hi arribaràs a fer allò, però almenys intentar-ho. Per això sí, això em passa sempre. Em reconforten els intèrprets. Quan veig que els actors, les actrius agafen veu, llavors dius, sí, això serà possible. No serà la meva veu. I com aconsegueixes que allò que a tu t'ha agradat del text o allò que tu aquest temps en solitari has estat remenant i que t'ha commogut o que t'ha traspassi als intèrprets i l'entenguin de la mateixa manera que tu? Per conduir-los... No ho sé. No ho saps? No ho sé. Sí que ho saps. Jo intento saber què hi ha darrere les paraules, saber que el teatre està entre una línia de text i una altra, no sempre està en el text, sinó com la música, no? Està entre una nota i l'altra, la música. Doncs el text li passa una mica igual. Intento comunicar el meu entusiasme i parteixo d'una cosa que és un invent, completament, és una cosa que m'invento jo, però que faig veure que no, que és una veritat, que és un dogma absolut, que és intentar posar-se... Un text és posar en negre sobre el blanc
la respiració d'un autor. Un autor respira davant del món, davant de determinats fets que li passen amb ell o que passen a fora, d'una determinada manera. Llavors és intentar respirar tots al mateix temps igual que ho respirava el lector. Això quan fas òpera és molt fàcil perquè respires com el Verdi o respires com el Mozart o com el Puccini. Quan fas Chekhov o Shakespeare és diferent perquè la respiració te la inventes tu. Dius, aquest home respirava així. Hi ha un treball intel·lectual abans. Per exemple, jo m'interessa molt la correspondència dels autors. Miro molt les correspondències dels autors, si en tenen de publicades o si han sortit, perquè a les cartes es diuen coses que a vegades se'ns escapen. I a vegades se'ls escapen i tens un coneixement per intentar entendre per què, amb qui estava emprenyat o de qui estava enamorat o què li provocava odi amb aquell autor per haver posat negre sobre el blanc aquelles paraules i no unes altres. Intento entendre-ho a través de la correspondència, intento fer-me un personatge i no canvia molt d'un actor. És un personatge i estic suplantant a l'autor. Suplantant, a més, d'una manera... Un que vegi un assaig des de fora, la primera vegada jo crec que no entendria res. Perquè surt l'actor o l'actriu i tu dius no, i acaba de sortir, i dius no, ja no, com pot ser? I sí, jo t'he vist, és que no, és que no, i a més estàs d'acord tu i l'intèrpret, no és que l'altre digui no, per què no? No, l'altre digui no, ja ho entenc, era que no. Per què? No se sap, no se sap, jo crec que tots tenim una habilitat per certes coses que es va aprenent, que es va polint. Jo no sé si l'experiència serveix. Hi ha una cosa molt intuïtiva, també, en la direcció. És molt intuïtiu. No, l'experiència jo crec que serveix més la dels altres que la teva. La teva no serveix de gaire perquè acabes caient altra vegada al mateix lloc. Però hi ha un treball intel·lectual abans i després, a la sala d'assaig, que és on jo em sento bé, o sigui, hi ha gent que diu jo és que entro a l'aigua i ja sóc el meu medi és l'aigua. El meu és una sala d'assaig. El meu és una sala d'assaig. On m'hi trobo bé, conec les regles perquè no n'hi ha. És un lloc sense regles i les regles les poses tu i el límit el poses tu. Sempre que, com deia l'Anna Lizaran, això es converteixi en un joc. Sabent segur que és un joc. Que tothom sap que estem jugant. I que, per tant, tot és possible, però que pots parar en qualsevol moment. Vull dir que després hi ha un treball físic, que és molt físic, el treball de dirigir. És molt físic perquè necessita que tu estiguis obert de cames, és a dir, necessita una predisposició per part teva d'estimar allò que estàs fent i la gent amb la qual l'estàs fent, i un retorn constant que es va alimentant. O sigui, tu has d'anar molt preparat per poder-ho canviar tot el primer dia. Jo, si no vaig preparat, no ho sé fer, però després no faig res d'allò que havia preparat. No? No, a vegades no. No, perquè el mateix material et dona una altra cosa, el mateix actor, la mateixa actriu et dona una altra cosa. I això és el que jo trobo fantàstic del meu ofici. El repartiment és la meitat de l'espectacle. Exacte. Que li vagi bé o no li vagi bé, o li vagi a la contra i estàs jugant a la contra. Es pot fer de moltes maneres, però el repartiment és la meitat de l'espectacle, sí. Jo hi ha una cosa, quan tu dirigeixes, que m'agrada molt, a part de la passió que li poses, que es contagia, i això només ho sap qui t'ha vist dirigir, perquè des de fora no es veu. No es veu i ni s'ha de veure. Ni s'ha de veure. Que és la tria, les decisions, la tria que hi ha darrere de les frases. Les tries que tu proposes, que no són a vegades les més evidents, gràcies a Déu, ni les més òbvies, sinó que són unes terceres i quartes lectures d'allò. I crec que això és el que enriqueix molt els textos. Perquè si no, un se'l llegeix a casa i ja l'ha entès. Exacte. No? Sí. I jo crec que la tria del director, del que està explicant i el que vol explicar, el que tu has dit, entre frases, quan més intel·ligent sigui, quan més l'espectador el faci qüestionar-se,
És intentar que ho sentin per primera vegada. Que ho sentin per primera vegada. Jo intento que ho sentin per primera vegada. Això, per exemple, amb l'òpera és molt difícil, perquè la gent ja no va a sentir, va a ressentir, a veure si el Nessun Dorma que li canta el Camarena és millor que el que li ha cantat el Pavarotti, que ell ha sentit a casa tantes vegades. Van a comprovar. Al teatre encara no, perquè els textos són molt nous, però l'obvietat és... L'avorriment i l'obvietat és la mort del teatre. És la mort del teatre. És la mort del teatre. Tot es pot dir com si fos nou. Tot s'ha d'intentar dir com si fos nou, com si inventessis les paraules per primera vegada. Perquè això és el que farà que la gent estigui pendent d'aquelles paraules perquè no les ha sentit mai. Això jo crec que és el bonic d'un director. Que cada vegada el text, el Hamlet, que tots l'hem vist 1000 vegades, s'ha de reinventar. S'ha de reinventar. S'ha de reinventar gràcies a que tens aquella matèria. Aquella matèria, sí, aquell repartiment. En el meu cas, l'Eduard Fernández. Diguéssim, a partir de l'Eduard Fernández vaig al Hamlet. Sí, el Hamlet té molt d'interès, l'obra té molt d'interès, però jo sol, a casa, amb Puccinelli, no me la puc fer. No me la puc fer. Per conjurar allò que parlàvem al principi, que és l'art, entre cometes, o el que sigui, tu a vegades has dit el teatre és una artesania que de vegades esdevé art, no? Sí, perquè hi ha un ofici al darrere. Perquè hi ha un ofici, evidentment, un ofici d'artesans. Però té un llenguatge, té una manera d'entendre, és a dir, un director després pot tenir més encert, menys encert, però com funciona un talar s'ha d'aprendre. I també crec que estaria bé que es coneguessin, que ara això s'ha perdut una mica perquè s'ha trencat tot i ja està molt bé trencar-ho, però saber primer d'on vens. Una cosa que tu domines absolutament, que són els estils, no? Tu pots muntar comèdia de l'arte... Això s'ha perdut. Això s'ha perdut. Això s'ha perdut. No? I això és ofici, també. Això és un ofici. No es fa igual un Chekhov. Una vegada li van preguntar al Rubinstein quina diferència hi havia entre tocar Chopin i tocar Beethoven. I el Rubinstein va dir la manera de seure al piano. És una manera de seure. I això és un estil. Els estils sí que és cert que s'han perdut, que tot s'interpreta més o menys natural, un natural televisiu de poca profunditat, i s'interpreta igual Chekhov que Goldoni, que Shakespeare. Dius, no, no són iguals. No són iguals. Venen d'una altra cultura, venen d'una altra data, venen d'un altre país, venen d'una altra època. No són iguals. Clar, quan tens una companyia d'actors, és el que et deia abans, no? I tu saps com respira o com s'interpreta Chekhov, perquè a més tu vas fer unes xerrades al llibre sobre Chekhov meravelloses, crec que en saps molt. Com fas que els actors entenguin aquesta respiració de Chekhov? Tu ja m'ho has dit, anar treballant amb l'actor... Mira, jo no sé com treballo. Vull dir que potser el més difícil d'aquest ofici, és, el diagnòstic. És dir, saber per què una cosa no funciona. Perquè a vegades és la llum, a vegades és el ritme, a vegades és... No se sap, però el diagnòstic és molt difícil. I l'altre és coordinar les diferents velocitats que hi ha. Perquè, esclar, tu fas Romeu i Julieta i potser el dia de la lectura arriba una Julieta que dius ja ens veurem el dia de l'assaig general, gràcies. Ja ho has fet bé. Ja ho has fet bé, ja la portes de casa. I potser el Romeu no. Ja. I llavors com fas l'escena amb ells dos quan el Romeu està al 30% i la Julieta està al 90%? Doncs això forma part de la feina amb els actors, perquè jo no crec que en el fons la matèria del director siguin els actors. La matèria del director és l'energia. I això és el que dominem nosaltres, és a dir, la llum, el so, l'espai, les posicions, la intensitat de la interpretació. De tot això hi ha tot un revolutum que al final això s'ha de sostenir i s'ha de poder explicar
a la gent. Jo quan dirigeixo em divideixo en dos, un que intenta ser un representant de l'espectador amb tota l'autocrítica possible, perquè si no, si t'enamores de tu mateix i del que fas, ja estàs fotut, i un altre que s'ha d'enamorar enormement del que fas i s'ha d'enamorar del que fan els altres, i amb això vas jugant. Tu, jo ho dic perquè ho he viscut, ets un director molt físic, vull dir, de contacte. Toques molt. Sí, jo toco molt no la sé gent, si ara això ho podràs seguir fent, però fins ara almenys ho feies. I curiosament, jo recordo la Medea, que m'agafaves de la mà moltes vegades, i amb aquell contacte m'explicaves més coses a vegades que sí, però això passa a la vida també. I a més també t'he de dir que el vertigen que provocava la Medea, quan m'agafaves de la mà, feia menys por. Que crec que hi ha que tu ja ho sabies, això, que era una cosa de dir aquesta pobra noia li traurem la por. I és una cosa que el contacte físic fa, més que tots els raonaments intel·lectuals que tu t'agafa de la mà, et passa la por. Segons en quina situació estàs. No, ho dic perquè la gent entengui que això no ho viuen ni ho han vist, les coses que passen en un assaig, coses que no es diuen, coses que no són intel·lectuals, coses que no s'expliquen, que és com donar-te la mà en un moment i dir la frase amb tu. I a partir d'allà jo notava que em podia deixar anar. Era com, bueno, són... Sí, però jo me'l... I t'he vist tocar perquè me'ls estimo els actors. Només em passa durant el període de la sala d'assaig, i després l'endemà potser em desperto i ni me'n recordo que existeix aquella actriu o aquell actor, però en el moment hi ha aquest contacte físic que és molt semblant, sense fer-ne una teoria mística, però és molt semblant a fer l'amor, perquè per fer l'amor es necessita, un, ganes de fer-lo, dos, salut, tres, té una certa tècnica i després una certa passió. Perquè molta passió i poca tècnica, malament. Molta tècnica i poca passió és gimnàsia artística. Però és el mateix, un ha de tenir aquesta disposició. I després una cosa que vaig aprendre, el piccolo, això sí que ho vaig aprendre. El piccolo hi vaig anar quan ja el llibre estava muntat, ja havia fet Les Tres Germanes, però que és posar-te al nivell el més alt possible. L'Strehler deia sempre, tu has de voler pintar la Sixtina, després no hi arribaràs mai, però si vols pintar un bodegó, pots fer qualsevol dia. Que és intentar posar, sabent que no hi arribaràs, però dius, aquí, hauríem d'arribar aquí, perquè la gent té una vida molt complicada i que se t'obrin així en el moment d'entrar en un espectacle i s'entreguin allò que els hi estàs explicant, no és fàcil. Tothom té els seus problemes, acaben d'aparcar, s'han confós en Nata Gràcia en comptes d'anar a Montjuïc, els hi passen moltes coses. Llavors el contacte ha de ser molt net, i sempre per dalt, però amb els personatges també, jo sempre penso que els personatges, els hi dic, sempre els actors s'han d'agafar per dalt, han de ser intel·ligents, no tenen per què ser tontos els personatges, poden ser intel·ligents. I tot això fa créixer la intel·ligència general, durant aquelles 2 hores o durant aquella hora i mitja només, però puja un nivell. Sí. Desestabilitza, això ho has dit tu, no? El teatre no ha d'estabilitzar, sinó desestabilitzar l'espectador. Allò que pensaves que sabies, doncs resulta que no ho saps. Un exemple, ara hi ha tant de teatre document que explica la seva vida a la gent pensant que és el més interessant del món, però un exemple paradigmàtic per mi és l'Otello. L'Otello mata a la Desdemona, la mata. Hi ha una llei que diu que aquest senyor ha d'anar a la presó. Ja està. Però el Shakespeare, després de la mort de la Desdemona, escriu el que jo crec que és el millor monòleg d'amor
del Shakespeare, i el diu l'Otello. Et fa entendre que les coses no són tan fàcils. Diu, no és que aquest senyor l'ha matat perquè era machista i va a la presó i s'ha acabat. No, no s'acaba aquí, és més complexa. És més complexa, l'amor és una cosa... Encara que la mati, ja sé que està malament, però és més complexa que tot això. I els grans autors no posseeixen mai la veritat, perquè saben que la veritat és múltiple. I llavors et donen una veritat i tu has de buscar aquella que a vegades és contradictòria amb el que faries. El Chekhov està ple de contradiccions. El Chekhov és un autor d'una gran comicitat i no ho sembla. I no ho sembla perquè un senyor tan intel·ligent com el Chekhov no es podia prendre la vida en sèrio. Tot té moltes cares, tot té molts prismes, i els personatges tenen molts prismes, i a vegades el secret està... resoldre'ls. No cal donar-ho tot resolt. Quan més contradictoris siguin, millor. Jo en dic misteri. És a dir, hi ha un moment que arriba el misteri i davant el misteri un s'ha d'aturar. Perquè dius, això jo no ho sé explicar, això jo no ho puc explicar. I fixa't que amb els grans el que passa és que ja ho expliquen ells. A vegades només cal dir-ho. Només cal dir-ho. Només cal dir-ho. I a vegades es diu i dius, ja ha passat allò que tant hem buscat i que no sabíem com. I a vegades tot està amb una coma o està amb una frase molt curteta que sembla que no té cap mena d'importància. No està en el gran monòleg, que aquest dius, aquest ja en sortiré. No, està en una petita cosa que està allà i que li dona completament la volta. Però tots els autors que en realitat intenten crear vida a l'escenari, és a dir, una metàfora de la vida, l'escenari és una metàfora de la vida, comprimida, i intenten crear això, tots passen pel mateix, el Shakespeare, el Lorca, el Beckett, el Goldoni. Al cap de 5 o 6 frases ja mai mantenen el mateix sentiment, perquè no, i és que quan alguna cosa s'instal·la en teatre, es mora. Es mora, sí. I l'espectador, sense tu saber-ho, desconnecta. Sí. Hi ha una cosa que tu em vas dir una vegada, que l'has d'anar sorprenent. Sí. Cada 5 minuts, si pots, a cada frase. És la tècnica del Shakespeare. El Shakespeare, cada 5 minuts, tens una sorpresa que no te l'esperaves i llavors estàs completament desestabilitzat. És el mateix que deies ara. No instal·lis l'emoció, aconsegueixes l'emoció, aguanta-te-la i és millor insinuar-la i que ells se la imaginin. És un treball complex, apassionant. Podríem estar parlant de la interpretació. Jo diria que de l'art potser és l'art més complexa. Més complexa perquè... Igual que amb Lorca, no? Jo recordo que tu deies en els assajos del Sueño de la vida, deies, em veureu fer sempre així, perquè després d'un vers l'altre no pot anar més avall. Això no vol dir que acabis cridant, evidentment, que la gent ho entén malament i al final acaben... Dius, no, és l'energia que no pot baixar. Ja sigui perquè te l'empasses, ja sigui perquè la treus... Perquè l'actor fa així, els agafa pels collons i dius, ara estaràs amb mi, et portaré de la mà. I l'ha de seguir portant de la mà, però per seguir portant-lo de la mà, aquella mà no pot tenir el mateix contacte sempre. Tots hem agafat la mà d'algú que al cap de 5 minuts dius, i ara què faig? Li deixo la mà, no li deixo la mà... Ens ha passat a tots. Per tant, s'ha de... Jo també t'he vist dirigir marcant el ritme, no? Perquè ets una persona molt musical, perquè tens una intuïció de ritme... I perquè la respiració de l'autor és ritme. És ritme. Dona un ritme determinat. Nosaltres no ho sabem. Hem parlat del Chekhov. El Chekhov és com el Lorca. Jo me'l feia llegir en rus, per un ajudant rus que tenia, i té una musicalitat que no la podem ni imaginar. Nosaltres anem a estudiar la part més psicològica, més freudiana, més afegida al mètode del propi Stanislavski, però és un ritme tan com el Goldoni, com el Lorca, tenen un ritme musical molt gran, i allò és per alguna cosa. Han posat aquella paraula, no n'han posat una altra. Assajant l'hora dels cirerers,
hi havia una actriu que tenia una escena que entrava i li deia en un personatge: em pregunto què deus estar fent. I s'encallava. I s'encallava i jo li deia: Ros, no pot ser que t'encallis amb aquesta frase, és una frase tan tonta que no pot ser que t'encallis. Però quan un actor s'encalla més d'una vegada, alguna cosa passa. Per alguna cosa, o no se l'ha pres bé, o l'ha entès malament, o alguna cosa passa. I llavors jo me'n vaig anar al Rus i li vaig dir a l'Anton: Anton, què diu aquí? I el que deia és: què fas? No em pregunto què estàs fent. Que complicat. No, és què fas? El traductor s'havia posat creatiu i havia posat em pregunto què estàs fent. Clar que s'encallava la noia. No és el mateix obrir una porta i veure un i dir-li què fas, que no. I a vegades s'ha de tornar a l'origen. Aquesta feina a mi m'agrada molt. M'agrada molt perquè les paraules tan desgastades, fer-les viure cada vegada és... I perquè han de ser superconcretes en teatre, no pots divagar, les paraules han de tenir... Hi ha una expressió francesa que només l'utilitzen els francesos. Quan un actor està fent això, li diuen: estàs interpretant en general. Clar. No. En general no es pot, en general es pot actuar, va, però interpretar, que és una paraula molt complicada, però massa complicada, perquè és bonic en anglès, to play, jugar, comporta això. Ara, això demana un compromís molt gran, però tampoc t'hi porta la Guàrdia Civil a assajar. Vull dir que no t'obliga ningú i vas perquè vols. Aleshores... Després hi ha una feina que jo crec que és la diferent, però que tu també has parlat d'això, que és una mica l'art, parlant de l'art, persegueix la veritat i la bellesa. Però tu vas dir quan la bellesa és estructural i s'instal·la, no serveix. L'has de trencar i has d'anar a buscar una altra cosa. Sí, per tant, és el de sempre. És el de sempre. T'has de posar en risc una mica cada vegada. I jo et pregunto, això com a director, quan tu has arribat a dominar, quan saps que saps fer una sèrie de coses molt ben fetes, dir, no, prou, això ja està, he de buscar altres coses, ha de ser com molt esgotador al final, no? Però tampoc no t'hi porta la Guàrdia Civil, és a dir, jo ho faig perquè vull. És com però reinventar-te. Però és que m'avorriria. Si m'avorreixo jo, avorreixo els altres. I necessites trobar una cosa nova, un lloc nou, una manera d'il·luminar, una manera de plantejar el text, una manera que sigui diferent per tu, també, perquè si no, jo m'avorreixo. Si tirar d'ofici, allò que dius tirar d'ofici, ja pots tirar, i en un moment ja tires, però no. Molt avorrit. I l'avorriment, com diu el Peter Brook, és el dimoni pitjor que es pot instal·lar en un teatre. Evidentment, a part dels actors, hi ha l'escenografia, hi ha la llum, hi ha tot això que envolta la interpretació, o que a vegades és més important, que envolta la interpretació. Tu jo crec que vas fer una de les parelles artístiques més importants d'aquest país amb el Fabià, i que junts veu fer unes coses increïbles. Com penses l'espai? Perquè jo sé que els penses tu moltes vegades. Sí. A mi m'importa més el lloc on es fa que el decorat, diguéssim. Una cosa és fer teatre a Gràcia, per parlar del Lliure, i una altra cosa és fer teatre a Montjuïc. Les mides són diferents, com deia el Fabià, a Gràcia, en aquest teatre ja no puc posar ni una punta sintètica perquè es veu, el mateix passava amb la interpretació. Nosaltres, jo crec que la gràcia del Lliure va ser que ens vam haver d'inventar una manera d'interpretar, perquè ara que això és normal, en aquells moments no ho era, estar al metro de l'espectador i girar-te i trobar-te un altre espectador allà. I per tant,
havies d'abandonar les trampes que a vegades et permet un escenari, que et permet la distància, que et permet la llunyania. És a dir, o ploraves o no ploraves. Podies decidir no plorar, però era clar, era evident. En un escenari no ho saps ben bé si estan plorant o no estan plorant. El mateix passava amb l'espai. Jo necessito saber el teatre on es farà. És a dir, per quanta gent s'explica la història, perquè no és el mateix explicar un acudit per 3 persones que explicar-lo per 30. No és la mateixa energia. I després jo vaig tenir la sort, la gran sort, sí, de trobar-me amb el Fabià. Amb el Fabià, el decorat que més vam parlar devia ser una tarda, com a màxim. Com a màxim. Ser un bon escenògraf és molt difícil, perquè s'han de tenir unes coordenades artístiques pròpies, és a dir, s'ha de ser un artista plàstic, i al mateix temps posar-les al servei completament de la idea d'una altra. És aquell moment de confiança. Jo hi ha un moment que adoro a la vida, que és anar amb cotxe amb algú, anar de copilot, fer 80 quilòmetres i no haver dit res, no haver parlat. Però en canvi saps que estàs amb algú i s'instal·la una mena de pau i d'acord, no cal, estem respirant junts, no cal que ho diguem. I això és una mica el que passava amb el Fabià. No... Ens deien 4 coses i pensàvem el mateix. Això és una sort, i he treballat amb escenògrafs molt grans, molt... Frigerio, per exemple, que era un geni, però mai he trobat del tot aquesta complicitat absoluta de creença de que si ell em posava una paret negra és perquè ell havia pensat que era una paret negra. I si jo li deia aquesta paret negra no pot ser, l'hem de posar a terra, doncs ell deia tens tota la raó, la posem a terra. Sí. El mateix passava amb el vestuari, el mateix passava... Aquesta manera nova de fer teatre que va sorgir al llibre, jo crec que va marcar, no crec, sé que va marcar tot el teatre que va venir després a Barcelona i va canviar el teatre d'aquesta ciutat, d'aquest país i d'Espanya també, perquè després te'n vas anar al Maria Guerrero i allà vas tornar a trobar una època meravellosa, històricament meravellosa, no? Que era... Havien guanyat els socialistes el 83. I de cop tot era possible. El 83 tot era possible. Jo sempre ho explico dient que els 54 teatres que es van restaurar va ser així. El Solana era ministre de Cultura, em va dir, yo soy químico o físico, no me'n recordo mai què és, un químico físic, jo d'esto no sé nada, m'heu d'ajudar. Què fem amb els teatres? Dic, doncs de moment tapar les goteres perquè plou a tots els teatres. Després ja veurem què posem dintre, però de moment tapem les goteres perquè no hi podem ni entrar. Ja. Tu m'acompanyaries a veure el ministre d'Economia, que era el Solchaga en aquell moment? Doncs sí. Vam anar a sopar amb el Solchaga. I el Solchaga en un moment determinat va dir bueno, ¿de qué estamos hablando? Que això en castellà vol dir de quan. I jo no em pensava que aquella nit em preguntarien això encara, que seria una primera trobada i després... I vaig fer un càlcul mental rapidíssim, vaig dir, són 52 províncies, posem 52 teatres, Madrid 2, Barcelona 2, 54. Vaig dir de 54 teatres. I el Solchaga va dir, sois tremendos. I bueno, va. I així es va fer. I es va fer. Així es van restaurar els 54 teatres per explicar el que era l'època. Aquells moments. Ara, restaurar-ne un seria impossible. Es necessitarien 3 anys, la Diputació estaria en contra, els altres estarien a favor, s'hauria de portar al Parlament. I es van restaurar 50 teatres perquè no sabien governar, afortunadament. Quan em van aprendre, se'n van tot a prendre pel sac, perquè no sabien governar i ho feien amb bona fe. Diguéssim, ho feien amb bona fe. I jo a Madrid m'ho vaig trobar tot per fer. Quan tu trobes tot per fer és fantàstic, perquè tu pots
perquè tu pots inventar tot. I va ser a Madrid que vas fer els primers Lorques? Sí, el primer Lorca que jo vaig fer... Que això també t'ha canviat la vida. Va ser el Diálogo de l'Amargo, que durava 5 minuts, 5, però tenia un repartiment. Tenia el Nacho Martínez i l'Antonio Banderas. El Nacho amb 34 anys i l'Antonio amb 27 o 26. I dius, si no em surt, serà culpa meva. Aquest va ser el primer Lorca que vaig fer perquè no m'atrevia a tocar els altres. Després ja va venir Los Caminos de Federico, ja va venir El Público, Comèdia sin título, ja en van venir molts altres. Hi ha un abans i un després. Sí, el Lorca és allò que en diuen afinitats electives, és a dir, tu no saps per què hi ha una cançó que la sents per primera vegada i dius, ostres, és com si l'haguessin fet per mi, no sé per què, no sé per què, però hi ha un llibre, una cançó, una pintura, una cosa que et torna. I jo en el Lorca em passa una cosa que li passava al Brodsky, que és un gran poeta rus que viu als Estats Units, que un dia, llegint el Lorca, va dir, però aquest home com pot saber el que em passa a mi? I no és que ell sabés el que et passava a tu, li passava el mateix que tots ens passen. Ell ho sap dir, ell ho sap escriure i ho sap dir d'aquella manera. I aleshores tinc la impressió que l'entenc. M'ha ajudat molt tot el que hi ha al voltant, m'ha ajudat molt conèixer la família, m'ha ajudat molt conèixer la germana, m'ha ajudat molt, però ja em sembla que l'entenc. I llavors no em fa massa por, és l'autor que menys por em fa del tot, perquè penso, ell m'alimentarà, hi haurà un moment que t'alimenta i t'alimenta. I et vas atrevir a fer El Público, que potser és de les més surrealistes. La més críptica, la que s'entén menys. Has de tenir una absoluta confiança en l'autor, saber que treballes en xarxa, que ell et protegirà sempre, i que hi ha coses que s'entenen amb intel·ligència i hi ha coses que no s'entenen amb intel·ligència, s'entenen amb una sensibilitat determinada i això és essencial per entendre el públic, perquè si ho vols entendre tot no ho fas. No ho fas. Dius, no, això no ho entenc. No ho he entès, això tampoc no ho faig. Jo recordo l'Alfredo dient, bueno, aquí yo no sé lo que digo, pero yo lo digo, yo voy a decirlo. I llavors a vegades dient-ho ja es produïa sol. La prova és verde que te quiero verde no vol dir res. No. En cap llengua. I si ja ho tradueixes a l'anglès, big, green because I want you green, dius, però on som? Estem parlant del golf. De què estem parlant? No vol dir res, però en canvi tu dius verde que te quiero verde i alguna cosa passa. Alguna cosa passa col·lectivament Depèn de qui ho digui. Depèn de qui ho diguis. Sempre depèn de qui. Per això jo soc molt pesat amb els repartiments, molt pesat. Perquè un repartiment és un pacte a dos. A partir d'aquest compromís a dos... S'estableix tota la confiança i s'estableix tot el més. Després de Madrid te'n vas anar... A París. A París, amb el Teatre de l'Europe, que va ser una altra aventura. Una altra aventura bona perquè Europa, en aquells moments, era alguna cosa. Clar, et vas anar trobant moments històrics meravellosos. Ara Europa és una patatina amb un iogurt, amb un cotxe, qualsevol lloc. Per Europa, en aquells moments era alguna cosa. S'ho creia el Mitterrand, s'ho creien els polítics, s'ho creia el públic, i era alguna cosa. I allà vaig fer el mateix, però en gran. És a dir, en comptes de buscar la gent de Saragossa o de Màlaga, doncs els trobava a Rússia o els trobava a Anglaterra. I es va intentar, no? I es va fer. Es va intentar, i es va fer durant uns anys, no sé en què ha quedat això. Ha quedat en un teatre que és l'Odeon, pràcticament perquè Europa ha baixat de quota i per tant la gent creu menys en el teatre europeu. Però tu vas intentar un intercanvi cultural dels països d'Europa. I era. I la gent venia a veure teatre en rus, i la gent venia a veure teatre en alemany, i teatre en anglès, i teatre... Sí, perquè era un viatge. Una llengua és un viatge. També hi ha una manera d'interpretar defineix molt una manera de ser. També no actuen igual els napolitans que els russos, que els anglesos. I tots ho fan bé. Però és una manera... Clar, hi ha un perill en el teatre. Al teatre li passa com a certs vins que es fan malbé.
quan els transportes. I al teatre també li passa. I jo he vist espectacles fets en una sala petita que després han passat a una sala gran i que han perdut moltíssim, o que en realitat el que defineix un teatre és la relació dels espectadors, o sigui, del públic amb els seus actors. El tenir un imaginari col·lectiu comú. Això passa a Nàpols, això passa a Londres, això passa a Moscou. És a dir, passa en llocs on la gent, el teatre està incorporat. Jo la primera vegada que vaig anar a Londres, vaig arribar un diumenge i em van dir, diumenge al matí, va dir, on vols anar? Dic, al teatre. Em van dir, no en fem. Dic, què vol dir que no en feu? El diumenge no en fan. El diumenge no en fan. El diumenge ells tallen l'herba com un carnisser perquè el tenen posat en vena i el fan els dies de cada dia, els dies feiners, com una activitat normal. Llavors, és aquesta relació que tenen els públics, els espectadors i els actors. I nosaltres estem per allà al mig, els directors, però després, afortunadament, ens retirem. Aquí es va produir aquesta comunió en el 75, es va produir a Madrid. A Madrid, el 83. Ara és complicat. Ara és molt complicat. És molt complicat. Hi havia una manera que tu vas dir una vegada, no m'agraden les companyies estables, però sí un lloc on s'estableixi una certa família teatral que va i ve, que pot anar i venir, però que el públic reconeix d'alguna manera, no? Això passava al Lliure. Això passava al Lliure. El Lliure anava, a veure com ens el trobarem, com ens asseuran aquesta vegada. Qui sortirà aquesta vegada? Qui sortirà aquesta vegada? Ai, l'Anna Lizaran, que feia allò, ara... Sí, ara fa una altra cosa, o ara no surt. Sí, o ara no surt. No? No, sí. I els que ens incorporàvem de joves... Us incorporàveu a la família. A la família i xupaves tot allò. Però això és com la maionesa. La maionesa necessites el primer tros i després vas afegint oli, si et surt bé, la maionesa va pujant. És una pena que no... Jo entenc que en un teatre públic no es pot fer perquè tothom ha de treballar, tothom necessita feina, però realment hi havia una manera, primera, de passar el relleu. Sí. Dels grans n'aprenies. És que el teatre només es pot aprendre així. I tot això sap com... És a dir, en una escola es poden aprendre coses, però el teatre s'aprèn a l'escenari i s'aprèn dels altres. S'aprèn quedant entre caixes i veient cada dia com fa el monòleg de l'Eduard II, l'Alcón, que és el que feien molts. I que es quedaven allà i dius, això es pot fer. Jo crec que per això, per exemple, els anglesos fan molt bon teatre, però perquè des de petits van a veure un teatre que diuen això que fa l'Antoni Còmpins és possible, això es pot fer. Vale, ara ja ho sé, potser no hi arribaré mai, però jo sé que això es pot fer. Si tot és pla fins aquí, no em puc tornar boig, que es necessita... Estem malalts, tots els que fem teatre estem malalts. Tenim una malaltia, necessitem que ens estimin, i que ens estimin més de lo normal. Bé, doncs perquè t'estimin més de lo normal t'ho has de mereixer. T'has de donar molt. I per mereixer tu t'has de donar molt. I has de donar alguna cosa que valgui la pena. Perquè a vegades et dones i dius, bueno, sí. Sí. Hi ha una cosa que tu vas dir, potser no te'n recordaràs, sí, perquè tens molt bona memòria, quan a la presentació del Teatre de l'Europa, precisament, que veient com ara està Europa i veient com ara està el món, crec que la podríem signar ara amb les mateixes preguntes que tu et feies del teatre. I crec que en aquell moment estava més a la vora que ara. Vas dir, després de la caiguda a Europa d'una utopia que els homes no han sabut portar a bon port, la paraula democràcia ressona amb una esperança barrejada amb escepticisme. Ara és el temps de la incertesa i aquest temps infanta també, com un mecanisme ineluctable i sinistre, una involució. Regressius, negatius, els vells dimonis patits per una generació vivent ressorgeixen. El racisme, l'antisemitisme i, sobretot, insensibilitat, indiferència, buit ideològic. Fa com una mica de por llegir això en aquest moment. I tu deies, com reflectirà el paisatge al teatre? En serà capaç? O, en canvi, deixarem endurir obstinadament aquesta epidermis artístico-cultural que ens conserva intactes i ben protegits de la realitat que ens envolta?
Tot això vaig dir, mare. Tot això, ho trobo meravellós. Que la solidaritat pugui acompanyar els nostres primers passos, que el temps pugui consolidar el nostre projecte. Per nosaltres és l'hora de començar. Clar, llegir això ara... Sí, però podrà el teatre reflectir. El que no es veia venir és que ens vam donar unes institucions perquè l'horror de la Segona Guerra Mundial no es tornés a produir. Ens vam donar la ONU, ens vam donar el Tribunal Penal Internacional, moltes institucions no serveixen per res. No serveixen per res. Que li estan dient al Netanyahu, pari, i no para. Finalment els estudiants s'han incorporat a les protestes de Gaza, sí, però la policia ha entrat a la universitat i era sagrat. La policia no entrava a la universitat. La gent està entrant i ocupant ambaixades que era sagrat i ja no és sagrat. Dius, hòstia, clar, amb el teatre sempre et queda el dubte d'estar a l'alçada perquè el teatre ha de denunciar, el teatre ha de donar fe del que està passant, però el teatre també ha d'acompanyar. Ho dic perquè hi ha una vella mania de provocació que estava molt bé en uns anys determinats, però jo crec que la funció de l'art és acompanyar a la gent i fer-los que estiguin menys solitaris. I a vegades l'art no vol dir només denunciar. No. L'art vol dir que tu, espectador, se t'obren unes vies de pensament i de sensibilitat que abans d'entrar no esperaves. I això no vol dir fer insults al públic cada dia. No. Hi ha vegades que sí, que amb algú que li agafa un atac d'histèria li fots dos hòsties i reacciona, però a vegades dius, no, ara necessito una carícia, necessito que m'acompanyin perquè ja el món està prou malament. Però es veia venir que una cosa que penso, fa poc la vaig sentir amb un filòsof, l'Escotado, que deia la gent és de dretes, deixem-nos estar històries. A vegades, històricament, hi ha hagut períodes, hi ha hagut moments en què la gent ha votat esquerres perquè ha necessitat ser més lliure o més obert, però la gent és de dretes. Jo no m'ho acabo de creure. El que és cert és que fa 2 anys jo vaig veure una manifestació al barri de Salamanca de senyores i senyors molt mudats cridant llibertat, llibertat amb uns pals de golf. I dius, bueno, quan jo cridava llibertat, llibertat i tenia 17 anys em tancaven a la presó, em fotien el passaport, me'n portaven a Via Laietana i ara s'han quedat amb les paraules. No hi ha grup d'ultradreta que no parli de justícia social i dius, a veure, un moment. A veure, un moment. Què en fem de les paraules? Les paraules s'han gastat. Per això el teatre és l'únic lloc que podem fer-les reviure cada dia. Tant de bo ho podem fer i tant de bo puguem acompanyar de vegades. Moltíssimes gràcies. De tu, vida meva.